una societat on l'èxit esportiu dona fama, glòria i diners, aconseguir ser el millor a qualsevol preu és una gran temptació. L'esport d'èlit ha anat evolucionant fins a portar el cos humà al límit de les seves possibilitats. El cos humà pot donar molt. Una bona selecció d'esportistes permetrà trobar esportistes que puguin arribar més enllà d'on estem ara sense tenir-se que dopar. Evidentment, el dopar-se és una via, una mica una drecera, per tractar d'arribar aquí per una manera més ràpida i no legal. El dopatge és l'utilització de medicaments, fàrmacs o inclús drogues amb l'objectiu principal d'augmentar el rendiment esportiu, no pas per una raó terapèutica o clínica. La qual cosa fa que entri en conflicte amb l'ètica mèdica, els medicaments són per utilitzar-se pels malalts, no per altres situacions, i amb l'ètica esportiva, el poder lluitar amb igualtat d'oportunitats. La mostra antidòping es recull sempre segons uns protocols molt estrictes que assegurin que realment l'atleta que dona la seva mostra té totes les garanties de que aquella mostra es precinta adequadament i per tant ningú més la pot tocar i que després es transporta en condicions adequades al laboratori i el laboratori l'analitza segons uns protocols també que garanteixen el resultat. Aleshores, el procés normalment és es recull la mostra d'orina, habitualment es divideix en dos frascons que anomenem A i B. Els dos es precinten simultàniament, l'esportista signa conforme està d'acord amb el procediment i el laboratori registra l'arribada d'aquestes mostres i el codi. És important saber que en el laboratori l'única informació que ens arriba és un codi numèric, per tant no sabem a qui pertany. Per tant, treballem sense cap pressió de cap tipus. La mostra B es guarda congelada pel moment del contraanàlisi, si fa falta, i la mostra A s'obre, es divideix en diverses parts alíquotes en diferents tubs, i cada tub d'aquests se somet a un procediment d'anàlisi per detectar les diverses famílies de compostos que estan prohibits en el control antidopatge. Els resultats preliminars d'aquestes mostres que s'analitzen, doncs, aleshores s'han de confirmar per estar estrictament segur que no hi ha hagut cap possibilitat d'error, diguem-ne. El que es fa llavors és precisament un procediment de confirmació. Es torna a agafar el frascó inicial, s'agafa una altra mostra d'aquella orina i aquest cop s'analitza ja amb un procediment totalment específic per la substància que se sospita que hi és. Aleshores, aquest procediment, el seu resultat és com una petjada digital o com un anàlisi d'ADN que no deixa lloc a dubtes. El laboratori de l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica, l'IMIM, és un dels 35 laboratoris acreditats a nivell mundial per la UADA, l'Agència Mundial Antidopatge. El laboratori de l'IMIM, que analitza prop de 5.000 mostres d'esportistes cada any, està considerat un dels 3 millors del món. De les mostres analitzades, menys d'un 2% resulten positives. Detectar els productes dopants sempre és com una competició entre els laboratoris que estem tractant de perseguir-los i els esportistes o els seus assessors que intenten utilitzar productes que no es detectin. No? Evidentment, la sofisticació que deia abans és cada cop més important i els productes d'avui dia, molts d'ells el que fan són imitar productes que tenim en el nostre propi cos. Amb la qual cosa, detectar un nivell anormalment elevat no és difícil, però poder demostrar que aquest nivell ve exclusivament d'haver-se dopat i no d'una producció rara degut a l'exercici o altres variables, aquí és molt difícil. Jo diria que la detecció és més difícil més que res per garantir amb un 100% de fiabilitat que allò que diem és doping realment ho és.